Molt bé, gràcies a la directora per la seva presentació. Com sempre, també gràcies a l'equip de direcció i gestió de l'escola i a l'equip logístic per les facilitats que ens donen per fer aquestes sessions i gràcies sobretot a vosaltres per la vostra assistència. La presentació d'aquest any, quan surti... Perdó? D'acord. La presentació d'aquest any veureu que la tindreu disponible, diríem, en acabar, per si cal incorporar alguna cosa del diàleg que es produeixi. Veureu que totes les referències legislatives estan linkades, amb la qual cosa, quan tingueu l'accés al document, si voleu mirar qualsevol norma citada, doncs tindreu el link, l'enllaç, normalment a l'edició catalana del BOE, com també altres documents que se citen, com notes, com sentències, tot està linkat de forma tal que sense aixecar-vos de l'ordinador podeu consultar si voleu aprofundir-hi en alguna cosa. També al final tindreu el meu mail i qualsevol cosa que no surti aquí i que sigui del vostre interès, jo em comprometo, com sempre, a contestar-vos, com dic sempre. No sé quan, però que us contestaré segur. Per tant, teniu la garantia que serà contestat. Molt bé. De què parlarem avui? Com seran els escenaris de la pel·lícula? Primer, parlarem de l'evolució de l'ocupació pública des de dos punts de vista. Des del punt de vista de l'evolució de les entitats públiques, a nivell estatal, en aquest cas, i des del punt de vista de l'evolució quantitativa i qualitativa de l'ocupació pública, en aquest cas, de l'administració local catalana, de l'administració local a nivell d'Espanya i de la Generalitat i les comunitats autònomes. Després, obrirem un apartat d'actualitzacions normatives prèvies a la llei de pressupostos, que aquest any n'hi ha unes quantes, i farem un especial èmfasi en dos. Una, el Reial Decret Llei 10/2015, del setembre, i el text refós de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic de l'octubre, amb inici de vigència 1 de novembre. Per després passar a veure en el literal de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, la 48/2015, quins són els elements que es mantenen i els elements que canvien o es modifiquen o s'eliminen en relació a la gestió que hem hagut de fer durant l'any 2015, tant en matèria de retribucions, d'oferta pública, de contractació, etcètera, etcètera. I, per últim, i si ens dona temps, donarem un apunt jurisprudencial que en aquest cas vindrà dos d'aquestes sentències de l'any 2015 vindran al fil de l'exposició en matèria de permisos parentals i en matèria de l'aplicació de la taxa de reposició. La primera, una sentència del Tribunal Europeu de Justícia, i la segona, una sentència del Tribunal Suprem, amb dues del mes de juliol de 2015. Per tant, quatre actes, el segon i el tercer, seran més extensos que no pas el primer i l'últim. Bé, evolució de l'ocupació pública 2015. Els àmbits subjectius són els que us he comentat abans, i ara, si soc capaç, me'n posaré allà perquè he d'anar a l'Incan i veig que aquí no... O si es pot fer amb això. Com ho faig? Com ho faig? Digues. Directament? Aquí, vale.
No, no, si lo que voy es linkar, porque sobre. Ah, pues sí, sí. Muy bien, gracias. Cambio de posición. ¿Se escoge? Bueno, mientras que posan, criticaré. ¿Vale? Muy bien. Primer farem una repasada en relación a los efectivos, a la evolución de los efectivos del último año. Posa 14-15, las dadas son de 1 de gener 2014 a 1 de gener 2015. Las fonts, como veureu, si eso sobra, son el boletín estadístico del Ministerio de las Administraciones Públicas y el espai de ocupación pública, el banc de ocupación pública de la Generalitat de Cataluña. Si no sobra, me suméis con Muse, ya os explico. La evolución 14-15 a la administración local catalana ha estado una disminución de un 1,1% de efectivos, mientras que a la administración local a nivel de España se ha incrementado un 2,8%. Pueden ser cantidades petites, pero si pensemos en que a nivel de España prácticamente son 580.000 efectivos y a nivel de Cataluña son unos 90.000, las diferencias son significativas. Después también, si sobra, que veig que no, también trobareu, si no sobra, que a nivel de comunidad autónoma de Cataluña como a nivel de todas las comunidades autónomas, la diferencia es molt minsa. Es decir, hi ha una petita, un petit increment, crec recordar, del 0,01 a Cataluña y una miqueta més al nivel de todas las comunidades o al revés. Es decir, la conclusión en relación a la evolución de la ocupación pública 2014-2015 es la administración local catalana continúa disminuyendo sus efectivos, en aquest cas per bé que amb un ritmo una mica més petit, 1,1, l'any passat va ser un 3 o un 4%, mientras que la administración local a nivel de España fa un cambio de tendencia total. Tots els anys, fins a l'any passat, ha disminuït força i aquest any torna a un increment del 2,8. Raons d'això no us la puc dir, no és científic, però en tot cas crec que un element que han contribuït bastant és la obligació de la adscripció dels consorcis amb una única administració. Segurament en aquest joc, durant l'any 2015, hi ha hagut un ball de números que ha provocat segurament aquesta xifra a l'administració local a Espanya, perquè hom no pensa que s'hagi incrementat durant aquest any. També, ah, mira, fantàstic. Bueno, els números els teniu aquí, el que deia de les comunitats autònomes, la Generalitat puja un 0,1, i les administracions de les comunitats autònomes en el seu conjunt baixen un 0,5. Parlem d'aproximadament 1.300.000 empleats a nivell de totes les comunitats autònomes i uns 200.000 a nivell de la Generalitat. I abans us deia, administració local, aproximadament 90.000 a Catalunya i a nivell de tot l'Estat, uns 580.000. Aquesta disminució, com s'ha produït? Doncs aquí teniu també una taula per sistematitzar diferents col·lectius professionals. I bàsicament veureu que la disminució s'ha produït en laborals indefinits. No s'ha produït. La resta de modificacions són relativament petites. Han baixat els laborals indefinits i han pujat els laborals temporals. Aquesta seria la síntesi. Molt bé. Ara veurem. Si sobre l'altre, jo mentre us ho explico, de tota manera... Ah, sí, aquest sí que s'obrirà. El que he fet també és veure aquesta foto del 14-15 com s'insereix en la pel·lícula dels darrers 4 anys, des de 1 de gener de 2011 fins a 1 de gener de 2015. I com veureu, a nivell de Catalunya, els efectius de l'administració local baixen un 4,3%, i a nivell d'Espanya han baixat un 12%, en contraposició amb aquest increment que s'ha produït l'any 2015. Per tant, si
Traiem el 2015, els altres tres anys havia baixat pràcticament un 15%. Mentre que a nivell de comunitats autònomes s'ha aturat la davallada, s'ha mantingut l'ocupació pública. Pel que fa al número d'organitzacions, han baixat, d'això no en tindreu, diríem, transparència. Aquí la font de dades és també el Ministeri d'Administracions Públiques, però estaríem al voltant d'unes 18.000 entitats a l'administració local, de la qual 8.000 són ajuntaments i la resta són altres tipologies d'ens instrumentals, unes 2.000 a les comunitats autònomes i unes 500 entitats a l'Estat. Hi ha hagut una disminució, però curiosament no producte de l'ARSAL, és a dir, la disminució d'entitats va ser més elevada l'any abans d'aprovar-se l'ARSAL que no pas després, quan tot feia apuntar a que seria i hi hauria una baixada importantíssima. Concloem la introducció, passem pàgina, segona etapa. Fins a arribar a la llei de pressupostos de l'Estat de l'any 2015, què ha passat aquest any des de l'anterior llei de pressupostos pel 2015? Doncs han passat algunes coses significatives i altres d'anecdòtiques, però segurament us interessaran com a professionals que es dediquen a la gestió de les persones a l'administració local. Aquí només us ho anuncio. Al febrer va haver-ne una modificació mitjançant un real decret llei, una llei orgànica que modificava una altra llei orgànica i modificava una altra llei orgànica va ser el juny. En la llei orgànica de règim de personal de la Policia Nacional hi ha també alguna cosa que ens afecta. També al juliol la llei de protecció i a la infància i a l'adolescència, però ens centrarem en aquestes dues, en el Real Decret Llei 10/2015, que diu moltes coses però hi ha dues paraules que diuen empleo público, ens centrarem aquí, i el text reforç de l'EBEP. Per últim, farem un petit apunt de com han evolucionat durant l'any 2015 els impactes de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local i, finalment, farem una miscel·lània anecdòtica també, diríem, per trencar el ritme i poder riure una miqueta. Molt bé. Aquesta és la part més tediosa. Què va passar al febrer? Al febrer es va modificar l'EBEP. Què es va modificar? Es va modificar l'article 35.1. En què va consistir la modificació? Va consistir en que les regles, la regulació de com es composen i es constitueixen les meses per tractar les matèries que afecten els funcionaris, es va traslladar també a les meses que tractaven matèries comunes per a tot el personal. A nivell de l'Estat, funcionaris estatutaris i laborals, a nivell de les corporacions locals, funcionaris i laborals. No va fer una altra cosa que reconèixer una realitat que a la pràctica és la que fèiem tots, és a dir, establíem una negociació i després documentàvem de forma diferent cada col·lectiu en funció de les normes procedimentals d'aplicació. Això es va fer no tant per l'administració local, es va fer pel tema dels estatutaris, però, diríem, reconeix una pràctica. Això durant aquest any, si ho heu fet, doncs ja l'heu aplicat. I es mantindrà, evidentment, perquè és un canvi en l'estatut bàsic. El mes de juny, aquesta llei orgànica que modifica dues lleis orgàniques, per ser la segona d'elles, la 2/2012, em sembla que és la cinquena llei orgànica que la canvia, en dos anys. Què fa? Aquesta modifica la vigent llei 3092 de procediment administratiu comú i règim jurídic de les administracions públiques. En quin sentit? En el sentit que des del mes de juny s'obre una finestra per la contractació de personal als consorcis, a tots, però també als locals. En quin sentit? En el sentit que un cop l'òrgan competent de l'administració a la qual estigui escrit el consorci segons les regles de l'ARSAL i concordants,
En atención a la singularidad de las funciones a desenvolupar, per tant, la clau de volta, la clau de justificación es la tipología de funciones que el personal de aquel consorcio ha de fer, pot autoritzar el consorci a la contratación directa de personal. ¿Por qué? Pues porque la administración de adscripción, en aquest cas sería un ayuntamiento o una otra entidad local, no le resulta posible contar en personal. Això que, ¿quin canvi va significar? Primer, que es va abrir una finestra, que estaba tancada, que estaba tancada legislativamente, a la práctica era una otra cosa, y segona, que no depèn de una administración superior, en el caso de las entidades locales, la posibilidad de prendre l'acord. És a dir, un ayuntamiento que sigui la administración de adscripción de un consorcio de gestión de residuos, de tratamiento de residuos sólidos o de qualsevol altra mena que té unas tipologías profesionales que no existeixen a l'Ajuntament, perfectament pot legalment autoritzar la contractació a través, evidentment, utilitzant les regles de selecció dels empleats públics, però el consorci pot contractar directament. Això és a partir de juny. Aquesta previsió, que es va fer amb una modificació amb una llei orgànica, a la llei 40/2015, que és la nova llei de règim jurídic del sector públic, que entrarà en vigor a l'octubre de 2016, reprodueix fil per randa, literalment, la previsió d'aquesta altra norma. Per tant, per mentre ve l'inici de la vigència de la llei 40/2015, estarà vigent aquesta disposició adicional vintena de la llei 30, i quan esdevingui vigent la llei de règim jurídic del sector públic, aquesta provisió continuarà vigent. Bé, al juliol surten dos normes, una, la llei orgànica del règim de personal de la Policia Nacional, i una altra, la de modificació del sistema de protecció a la infància i a l'adolescència. Aquestes dues normes modifiquen un seguit d'articles de l'EBEP. La significació no és potser tan rellevant com les del Consorci, però convé dir-les. Què cal recordar? Quan modifica el 48 i el 49, està modificant el règim de permisos. Recordeu que des del 2012 el règim de permisos previst a l'EBEP ja no és una regulació supletòria en defecte de la legislació aplicable, sinó que té caràcter bàsic, diu tindran. Per tant, aquesta modificació és d'aplicació directa i només aquesta és imperativa a totes les administracions públiques, també a l'administració local. Mentre que l'article 49 és de mínims garantits, és a dir, tot el que diu allà és susceptible de, en el marc de les competències de cada administració, ser negociat amb la representació social. Són bàsicament els permisos que s'anomenen de conciliació de la vida personal, laboral i familiar. En aquest cas, què és el que es modifica? Es modifica permisos al voltant del pare i l'adopció, és a dir, és un pas més d'assimilar el procés d'adopció al procés de part, i en temes com les tècniques de preparació al part i algun altre, doncs associa l'episodi concomitant i anàleg del procés d'adopció. I pel que fa a les víctimes del terrorisme, això està a la llei de la Policia Nacional, incorpora també un permís pels funcionaris que hagin estat víctimes del terrorisme i pels seus familiars directes. De forma paral·lela, no exactament igual, a la protecció que existeix actualment als funcionaris i funcionàries víctimes de la violència de gènere. Però fa un pas més, o sigui, la protecció de víctimes del terrorisme i familiars és una mica més, va una mica més enllà de la que existeix actualment per la violència de gènere, perquè al voltant de regular també nous supòsits de mobilitat, les víctimes de violència de gènere també ho tenen, d'excedències,
que també ho tenen, però també inclou la possibilitat de que en processos, en procediments de provisió de llocs de treball, hi hagi una puntuació pel fet d'haver estat víctima del terrorisme. D'acord? És una cosa poc, quantitativament poc significativa, però és d'aquelles coses que quan ens passa és bo saber exactament on està i quina és la regulació. Molt bé. Passem ja als dos, a les dues normes importants abans de la llei de pressupostos. El Real Decret Llei 10/2015, empleo público. Aquí, igual que les pel·lícules, ara estem fent una retrospectiva, doncs farem un altre flashback. No podem parlar del contingut del 10/2015 sense saber d'on venim. D'on venim? Antecedents rellevants. Venim d'un Real Decret Llei 8/2010 que incorpora una reducció de retribucions dels empleats públics del 5% i que s'ha mantingut i es preveu que es mantingui in illo tempore. No hi ha previsió de que això canviï. És una reducció que està consolidada i la previsió és que continuï. D'on venim? Venim de l'any 2010. A l'any 2011, un altre Reial Decret Llei, en aquest cas el 20, que el 2012 hi ha un altre. En aquest es comença la congelació salarial. La congelació salarial que es manté fins a 31 de desembre del 2015, com després veurem, perquè a partir d'1 de gener n'hi haurà, desapareixerà aquesta congelació salarial, encara que sigui nominalment. També, el 2011, es proveixen les aportacions a plans de pensions que incorporin la contingència de jubilació. També es congela l'oferta pública d'ocupació com a principi general i es permet una excepció extraordinària d'un 10% en alguns sectors i categories prioritàries. I també s'estableix una jornada mínima de 37 hores i mitja. Que us en recordeu de tot això? Venim d'aquí. No, per si hi ha algú que s'ha incorporat fa poc, diríem, a la professió. Molt bé. A què passa el 2012? Doncs que ens va agradar el 20 i fem un 20/2012. I aquí donem una altra apretada. Quina és la important? Són cinc temes rellevants. L'important és l'homogenització del règim de permisos, el que us explicava abans. El 48 passa a ser bàsic i d'aplicació obligatòria, deixa de ser d'aplicació supletòria en defecte de legislació aplicable i s'homogenitza tot aquest règim de permisos. Això quins impactes té? Els concrets són aquests. Els importants i cap endavant són que a partir d'aquell moment tot el que digui el 48 és bàsic i és imperatiu. Per tant, tot el que modifiqui el 48 és d'aplicació directa i immediata i a més no és negociable. Bueno, en aquest cas, aquesta homogenització, què comporta en el 20/2012? Comporta que on hi havia 6 dies d'assumptes particulars passen a ser 3, que es suprimeixen els dies addicionals que hi havia per antiguitat i per vacances, es suprimeix la paga extra de desembre d'aquell any, urbi et orbe, amb un àmbit subjectiu 101%, i es suspenen, i encara continuen suspesos en relació a les previsions, tots els pactes, acords i convenis que hagin estat subscrits amb anterioritat. Molt bé. I el 2013 què passa? El 2013 hem fet la pujada i ara fem la baixada però mica en mica. La llei orgànica del deute comercial diu s'incorpora un quart dia, els assumptes particulars, recordeu, estàvem a 3, ja estem a 4, no recordo quines eleccions hi havia, a la 15/2014 de racionalització torna el cinquè,
dia d'assumpte particular, també hi havia algunes eleccions, tampoc recordo quines, i a la llei de pressupostos de l'any passat es comença a repartir, a retornar, a restituir, diu la norma, parcialment aquella paga extra que hem dit que es va suprimir. En aquest cas, una quarta part, més o menys un 25%. Recordem, posem-nos, en l'any passat, quan va sortir aquesta llei de pressupostos, n'hi havia 134.444 qüestions d'inconstitucionalitat pendents a resoldre, n'hi havia un munt de sentències que, amb aplicació directa d'una norma a una altra, havien reconegut als empleats públics el dret a la part proporcional que anava des del 1 de juliol fins al dia que es va promulgar el decret llei, que més o menys eren el 25%. I amb això, tots aquests procediments van decaure per pèrdua de l'objecte, pèrdua de l'objecte. Molt bé. I arribem al setembre d'aquest any amb el Reial Decret Llei 10, que és un passet més en aquesta restitució. Per una banda, retorna, fa devolució d'una segona quarta part de la paga extra del 2012 durant el 2015. Diu aquest Reial Decret que l'article on s'insereix aquesta previsió té caràcter bàsic, per tant, és d'aplicació a totes les administracions públiques, també a l'administració local. Suposo que això ja us heu trobat. Com que després la llei de pressupostos té una altra previsió en relació al 50% que queda, convé destacar que la redacció d'aquest Reial Decret en relació amb aquesta segona part de la devolució és imperativa en la primera part. I diu, cada administració abonarà. En el link que teniu a l'edició catalana del BOE, diu, ha d'abonar. Per tant, és imperatiu. Però també, al cap de 5 línies o 6, diu, si així ho acorda, cada administració, i si su situació financera lo hiciera possible. Per tant, es passa de l'imperatiu al condicional. Hem de deixar d'aprendre lleis i començar a aprendre gramàtica, Fernando. Bé, per què us dic això? Us ho dic perquè té més potència aquest títol per abonar la paga, aquesta segona, que no pas la que veurem després amb la de la llei de pressupostos per la segona part. Aquí, o sigui, aquesta paga s'ha d'abonar, hi ha el títol per abonar-la en la mateixa norma d'una forma literal. Què demana? Que hi hagi un acord formal, és a dir, no procedeixi directament a pagar-ho la nòmina, prengui un acord que digui, doncs, totes aquestes persones en l'any 2012 van veure reduïda la seva paga, una quarta part és més o menys aquesta, i d'acord amb aquesta norma que es procedeixi al seu abonament i es paga. De fet, pràcticament tothom l'abonada. Pràcticament tothom l'abonada. A l'Estat, en el propi decret llei, diu que l'Estat l'abonarà no només als funcionaris de l'Administració General de l'Estat, sinó a totes les societats i entitats instrumentals de l'Estat. Aquí tenia un link, diríem, a l'ordre, a l'acord de l'Estat que diu això. Qui no l'hagi fet per impossibilitat econòmica, que ho permet la norma, diu, si la situació financera lo hiciera possible, no cal que després esperi una altra norma per poder aplicar-lo, sinó que la mateixa norma li habilita perquè en el primer exercici pressupostari que ho permeti la situació econòmica de l'entitat, procedir al seu abonament. Per tant, aquesta part sí que hi ha una obligació i està vinculada a la situació financera de l'entitat. Hi haurà algú que dirà, bueno, però és que diu, si així lo acuerde, passaran 3 mesos, passaran 6 mesos, passarà un any, però s'acabarà pagant això. No hi ha una defensa normativa per no pagar-la que no sigui un estat de situació econòmica i financera acreditada per part de l'entitat. Parlem del segon 25% de la paga. Què diu
igual que diu, igual que ho deia la llei de pressupostos de l'any passat i el que dirà la llei de pressupostos d'aquest any. Home, un cop vostè tingui les quantitats que ha d'abonar, que s'ha acreditat, li ha de descomptar el que ja hagin cobrat. Bé sigui per sentència judicial, que n'hi ha hagut moltes, per tant, que se li acredita però no se li paga perquè ja se li ha pagat. No pot haver un enriquiment injust. Estem parlant d'una restitució i d'un retorn. O, diu també la norma, altres actuacions. Altres actuacions són quines? Totes les que no siguin judicials. D'acord? Bé, criteri general d'això i també per el que vindrà de la llei de pressupostos. Això li pertoca a les persones que en el seu dia tenien una acreditació, tenien un dret a cobrar i no ho van cobrar. Ho dic perquè hi ha un parell de pàgines que em parla de totes les situacions transitòries possibles, però davant el dubte, el nord és aquest. Aquesta persona tenia dret a cobrar-la en l'any 2012? Sí. No la va cobrar? No. 25%, quan és? Tant. Doncs és això el que li toca. Següent pas. L'ha cobrat per una altra actuació o per una sentència judicial? No. Això li pago. Sí, doncs li he de restar de la quantitat pendent d'abonar. D'acord? Molt bé. Quin és el contingut, més contingut d'aquest Reial Decret Llei? Aquesta és una cosa que a la majoria de vosaltres segurament no us afectarà, però és bo saber-ho. També aquest Reial Decret Llei va modificar la llei de bases de règim local en el sentit que les funcions de tresoreria que no estaven atribuïdes a l'escala de secretaria i intervenció es modifica per aquest Reial Decret Llei la norma i se'ls atribueixen als funcionaris de la subescala de secretaria i intervenció de l'escala de funcionaris habilitats de caràcter nacional tant les funcions que s'atribueixen al secretari com les funcions que s'atribueixen a la intervenció tresoreria. Sembla que això ha estat producte de que hi havia molt regidor de poble petit que feia de tresorer i han volgut tallar-ho de socarrel. Això ha provocat unes queixes importants del COSITAL, que és on s'agrupen els funcionaris d'habilitació de caràcter nacional, perquè consideren que amb una sola persona hi ha una certa impossibilitat funcional de fer-ne les tres funcions. D'altra banda, diu que si s'han de fer, però llavors s'han de pagar més, s'han de pagar millor, perquè no hi ha cap contraprestació per l'assumpció d'aquestes funcions de forma obligatòria per a aquestes persones que normalment estan a pobles petits. Tot i que la instrucció que va treure el Ministeri en relació a com s'havia de fer deixava clar que no podia ser un regidor, que havia de ser un funcionari, i establia fins 4 o 5 fórmules de poder fer-ho, sigui agrupant-se en municipis, sigui posant un interí, sigui fent un nomenament accidental, etcètera, etcètera. Això, diguem, interessa als que estiguin, diguem, amb aquesta escala de funcionaris. Continuem amb els retorns. També aquest Reial Decret Llei retorna una redacció que estava en l'EBEP abans de deixar-la sense efecte el Reial Decret Llei 20-2012, que era la possibilitat de dies addicionals d'assumptes particulars en funció dels triennis. De fet, la redacció és la mateixa. De fet, l'Estat, en l'aplicació per ells, ha agafat la mateixa redacció, és a dir, ha dit, doncs miri, els màxims, i a més, des del 2015 ho activo i dono aquest dret i permeto que la gent ho pugui fer fins al 31 de gener, em sembla que era. Correcte. Molt bé. Dos qüestions en relació amb aquesta previsió.
no va a l'article 48. És a dir, aquesta previsió no la tornen on estava, que era l'article 48, sinó que l'incorporen amb una disposició addicional, concretament la 14a de la BEP. Per tant, tot el discurs de bàsic no. És una obligació, però és una obligació en la qual les altres administracions tenen un paper. Després en parlarem del paper que poden tenir. Segona qüestió, fixeu-vos que diu triennis. Parla d'un màxim de dies addicionals per a cada trienni. Parla de triennis, no parla de serveis prestats. Triennis és una cosa, serveis prestats és una altra. La regulació dels triennis és una i n'hi ha una llei 70-78 que diu com s'incrementen triennis per serveis prestats amb altres administracions que no són les que en aquell moment el funcionari presta serveis, mentre que el concepte de serveis prestats no té una regulació. Després veurem que això pot ser rellevant a l'hora de la gestió. I què més fa? Per la mateixa regla de 3, antiguitat, també diu que es podran establir fins a 4 dies addicionals. És a dir, aquí quines són les claus? Les claus són, torna a no estar al 48, ara en comptes d'estar amb una addicional, està amb una transitòria, i em parla de serveis prestats, no parla de triennis. Per tant, no és el mateix, o pot no ser el mateix. Què ha fet l'Estat? L'Estat ha dit, doncs miri, els 15-1, els 22, els 25-3 i els 30-4. O sigui, ha anat al màxim i ho ha establert entre els 15 i, el 30, i els 30 anys d'antiguitat, de serveis prestats. I per últim, què fa el que real d'aquest llei? Doncs, a l'igual, el 2013 va haver-ne un, el 2014 un altre, i torna el 6è dia d'assumptes particulars, que en aquest cas sí que va al 48. Molt bé. 5 minuts. 5 minuts de reflexions en relació amb aquest procés de reducció i aquest procés de restitució. Aquest no és un procediment pur. N'hi ha més actors jugant-hi en aquest terreny, en les corporacions locals i en les administracions que no són les corporacions locals. N'hi ha un EB amb un 37-1 que diu quines són les matèries de negociació. N'hi va haver una suspensió dels acords i pactes que anessin més enllà de... I les entitats han fet coses i tenen marcs regulatoris que no són exactament els que es deriven de l'exposició que he fet fins ara. El resum quin seria? Abans del 2011, cada entitat local tenia una regulació en relació amb els permisos i les vacances dels seus empleats. Normalment, o majoritàriament, o d'una forma important, les jornades ordinàries anuals no eren, eren inferiors a 37,5, 35, 36. A més, en aquell moment, la pràctica totalitat de les entitats locals, en virtut de la possibilitat que donava el 48, que encara era vigent, havien fet pactes, acords i convenis amb dies addicionals, amb dies de lliure disposició, en assumptes particulars, en vacances, etc. etc. Arriba el 2012 i diu tot això no val. Ara hi ha un nou marc i hi haurà per tothom 3 dies d'assumptes particulars i 22 dies hàbils de vacances. I a més això tindrà caràcter bàsic. Fins al decret 10-2005 del setembre, que ha permès aquesta eventual recuperació legal, però que no ha arribat, no ha tornat a la situació que tenien les entitats locals i les altres administracions abans de l'any del decret 20-2011. Molt bé. Això ha conviscut amb un procés, diríem,
de disminució de temps de treball amb paràmetres creatius, amb paràmetres creatius. Després poso un exemple que no és de ningú, però és com la suma d'uns quants. Però la paraula, el gènere, seria creatiu, de forma paral·lela amb aquest procés. Llavors, la reflexió quina és? La reflexió és, home, potser convindria fer dues coses. Ara que tenim restitució, en forma de dies, siguin de vacances, de no sé què, d'assumptes particulars, home, anem-t'ho aplicant amb allò creatiu que era més esbojarrat, perquè si no passarà el que veurem ara. I la segona, home, a canvi de què? Doncs home, a canvi de, perquè a l'altra part també se li ha de donar quelcom, a flexibilitat, perquè aquesta potestat sí que la tenen les entitats locals. O sigui, tant en el 48 com en el 49 no regula temes de flexibilitat que després veurem ara. Per tant, aquest binomi, intentem aplicar part o tota la recuperació a aquelles disminucions de treball més creatives que al vell mig de 2011 i 2015 s'han succeït. Dos, mirem tot allò que de flexibilitat i capacitat legal tinguem com a entitat per intentar fer això primer. Perquè si no, podem estar com alguna vegada hem estat, però amb una progressió geomètrica. Pot haver la percepció social d'una fractura de les condicions de treball de l'ocupació pública i de les condicions de treball de l'ocupació privada. Fins ara el que us he explicat no és, diríem, per fer-hi palmes. Però bé, ja l'any passat i l'altre, Jorge Pérez us va explicar que l'altre no era per fer palmes, era per enfonsar-se directament. O sigui, no té color les condicions de treball de l'ocupació pública i l'ocupació privada comparades entre elles. Elements com els que us diré ara pot generar una fractura. Us poso un exemple. Imaginem que l'entitat A, l'any 2012, tenia, abans del 20-2012, tenia 6 dies d'assumptes particulars, que això li deia l'EBEP, però com podia modificar-ho, doncs també tenia un acord que hi havia addicionalment 3 dies més que li deien de lliure disposició, i a més, doncs en comptes de 22, n'hi havia 24 dies hàbils de vacances. És a dir, tenim una situació inicial que en el joc assumptes particulars i la disposició vacances, és a dir, disminució del temps de treball, sumaven 33 dies. A partir del setembre del 2012, ope legis, tot això queda convertit en 3 dies d'assumptes particulars i 22 dies hàbils de vacances. És a dir, passem de 33 a 28. I parlo de tots els col·lectius, no parlo de coses concretes per antiguitat, etc. Molt bé. I comença la negociació creativa. I a partir del gener, doncs us poso aquí un exemple, però vosaltres em podeu donar cadascú el vostre, i ja passadís, si voleu, comentem la llista. En aquella entitat diu, home, doncs acordarem 8 dies de dispensa, en aquest cas, amb algo bastant sòlid. Aquest és bastant sòlid. No he volgut posar cap desbojarrat. Doncs miri, com que el 48J de l'EBEP, que és bàsic, parla de temps indispensable per temes de conciliació, etcètera, etcètera, i no dona un contingut concret, diu temps indispensable, doncs miri, pactarem que aquest temps indispensable són 8 dies. És creatiu, no? Té una base legal, sí. És dels més sòlids que he trobat, És dels més sòlids que he trobat, mirant convenis i errors, Molt bé. On estem? On estàvem? 33. D'acord? Molt bé. Però què passa? Passa que el 2013 i el quart dia, el 2014 i el cinquè dia, i el 2015 i el sisè dia. I a més n'hi ha, això que us he explicat, de
per antiguitat, per triennis, etc, etc. Home, si no fem res, si no fem res, ni sindicats, ni entitats, estarem a 36, perquè en tindrem els 6 dies, que ara tenim o pelagis, més els 8 dies aquests, o els que siguin, per les raons que siguin, que al bé i mig van incorporar en un acord o un pacte, més els 22 dies i eventualment els de l'antiguitat que poden tenir els grups més. És a dir, passaríem d'un total de 33 a un total de 36, 37, 38, 39, 40. Home, plantejo la conveniència de netejar aquests aspectes, aquests supòsits qüestionables i poc homologables, en el sentit que us deia abans. Intentar aplicar aquestes millores en relació als 3 dies, fusionant-los amb els dies creatius que hagin pogut créixer com a bolets. I en segon lloc, per fer-ho, doncs intentar aplicar mesures de flexibilitat amb allò que sí que és ope legis, tant els dies particulars com els dies de vacances com els dies addicionals per triennis o per serveis prestats. Per a tots els supòsits podem flexibilitzar un gaudi fraccionat, l'EBEB no diu res d'això, podem operar sobre gaudi de mitges jornades, l'EBEB no proveeix això, podem operar sobre gaudi d'una part d'algú de tot això per hores, podem operar en la possibilitat de gaudiment més enllà del 31 de desembre, etc, etc, etc. Hi ha elements de flexibilització que podíem aplicar a tots els supòsits. I pel que fa als dies d'aquests de vacances per antiguitat, que serà quelcom que s'està fent ara o es farà al gener, aquí també és permès en la regulació actual que podem accedir a flexibilitzar en el sentit de, miri, ja sé que la norma diu serveis prestats i que no diu triennis, i miri, com que li podria dir que els serveis prestats han de ser la meva administració, ho podria dir i tindria emparament legal, ho podria dir i tindria emparament legal una organització. Escolti, la norma diu serveis prestats, no diu triennis. Quan ha volgut dir triennis, ho ha dit. I ara diu serveis prestats. Per tant, escolti, aquests serveis prestats, puc dir, han de ser en la meva administració. No he de disminuir el temps de treball a la meva administració envers els meus ciutadans per uns serveis que s'han prestat no sé on ni en funció de què. Ho podrien dir les organitzacions. Un element de flexibilització és dir, miri, apliquem disminuint comptabilitat creativa i introduint elements de seny i de flexibilitat. Un d'ells podria ser o equiparem serveis prestats a triennis, li comptaré els mateixos que triennis li pago. Un altre podria ser, heu vist que l'Estat ha dit 15, 20, 25, 30, doncs un, dos, tres, quatre dies addicionals. Doncs, miri, sí que puc pactar perquè no hi ha reglat una norma diferent, sempre quan al final no anem al frau, és a dir, no pot ser el primer dia un dia, el segon dia dos dies, el tercer dia tres dies i el quart dia quatre dies. Però sí que podria ser, doncs, als 6 anys un dia, als 9 anys dos dies, als 10 anys tres dies, és a dir, iniciar l'adició, l'adició abans dels 15 anys que ha dit l'Estat, que això és només per l'Estat, i esgotar els 4 dies, el que no podem és fer-ne més de 4, abans dels 30 anys que ha dit l'Estat. D'acord? Tanquem pàgina i anem a parlar del nostre, a partir d'ara, TREBEP, text refós de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Ja no en parlarem de l'EBEP, em penso. Molt bé, d'on ve l'EBEP? Els que vau estar l'any passat vam fer una mica d'exegesi de que era una delegació legislativa. Vam explicar que la nostra Constitució i la de la majoria de països permet que el legislatiu pugui delegar en l'executiu una norma, l'elaboració d'una norma en rang de llei, en rang formal de llei.
En el caso de España, doncs això té dos posibilitats. És per fer-ne un text reforç o per fer-ne un text articulat. M'estalvio les diferències, però en aquest cas estem parlant d'un text reforç. L'any passat es va produir aquesta llei de delegació, la van comentar, i es va habilitar al govern, a través del Parlament, perquè per aprovar abans d'una data, el 21/10/2015, cosa que no s'ha complert, perquè això ha estat el dia 30 d'octubre, textos reforços que facin quatre coses: integrin, regularitzin, aclareixin i harmonitzin. El contingut de la delegació és per integrar, regularitzar, aclarir i harmonitzar. D'acord? 8 normes, són aquestes que veieu aquí. Hi ha les 7 aquestes: mercat de valors, la de la CDT, la llei d'empleo, la llei del suelo, la llei general de la seguretat social, que havia d'integrar 30 normes, i l'Estatut dels Treballadors, que havia d'integrar 16 normes. I la vuitena era l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que tenia el govern una delegació per integrar, regularitzar, aclarir i harmonitzar les disposicions contingudes amb normes amb rang de llei que l'hagin modificat a l'EBE des del moment de la seva promulgació i inici de vigència. Aquesta habilitació normativa de l'any passat, concretament per l'EBE, té uns límits negatius i uns límits positius. Els límits negatius que són? Vostè no pot anar més enllà d'integrar, aclarir, harmonitzar i regularitzar. No pot innovar l'ordenament. Un decret legislatiu no pot innovar l'ordenament. Dos, també té uns límits positius, que és que ha de complir allò que li diu la llei de delegació, que és que vostè m'ha de dir exactament amb aquesta integració quines són les normes que ha integrat i me les ha de derogar expressament, com també les disposicions que puguin estar en contra d'aquest nou text. El control d'aquesta delegació té dos àmbits. Té un control constitucional i un control judicial. Hi havia un tercer control possible, que era el control parlamentari, però la llei de delegació no s'incorporava, per tant no s'ha produït. Hi ha un sistema de control dels texts reforços, que és que el mes següent de publicar-se es fa una sessió al Parlament i el legislatiu li pot dir a l'executiu que hi ha algú que no ha fet bé. Això no s'ha fet perquè no estava previst. Per tant, si hi ha algun element de contaminació, hi ha algun element d'ultravires, d'anar més enllà de la delegació que se li ha atorgat, hi haurà un control constitucional / i de legalitat per part del Constitucional, al qual es podrà accedir bàsicament els jutges mitjançant qüestions d'inconstitucionalitat, més altres legitimats, i també hi ha un control pels tribunals ordinaris per el judici sobre l'excés de delegació habilitada. Si algun jutge considera que alguna norma que s'invoca en un judici va més enllà de la delegació habilitada, el jutge pot fer dues coses. Pot dir, com que no ho tinc clar, elevo qüestió d'inconstitucionalitat, o pot dir, com que sí que ho tinc clar, no aplico la norma. I aquí pau i després glòria. Els jutges del contenciós, els jutges, els tribunals ordinaris, estan habilitats per no aplicar alguna previsió del text reforç si consideren que ha anat més enllà de la delegació que se li ha fet. I davant el dubte, entre cometes, el jutge aplicarà la llei derogada. No aplicarà el text reforç. Com que ha passat poc temps, no ha passat això. La meva previsió és que tampoc passi, però com que pel 2016 ens queda la prova de càrrega d'aquest text reforç, doncs igual sentim parlar que algun tribunal no ha aplicat el text reforç per considerar que ha anat més enllà de la delegació arrel de les al·legacions que puguin fer les parts.
Això que us explica és la doctrina constitucional del control de les delegacions que està continguda en les sentències que teniu aquí sota. Per tant, modifica, perdó, incorpora totes les modificacions introduïdes des del 2007 amb normes amb rang de llei que han modificat l'EBEP. També deroga tot allò que s'ha refós. En la derogatòria en parla, primer es deroga l'EBEP, la seva totalitat, l'EBEP ha deixat d'existir, la llei de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic ha deixat d'existir, ara existeix el text refós de l'Estatut Bàsic, i a banda deroga expressament 12 normes més, 12 no en la seva totalitat, sinó en aquells articles que ha integrat. Per tant, aquells, quan mireu els reculls legislatius, veureu que diu derogado por el texto refundido de l'EBEP. Què més diu el decret legislatiu? El decret legislatiu permet que, per raons de, bàsicament derivats d'incapacitats temporals, es puguin fer vacances fora de l'any natural, o sigui, això més o menys el que fa és recollir alguna cosa que hem comentat aquí en altres ocasions, que és la jurisprudència comunitària en relació a que les vacances sí que tenen, estan, diguem, són per anys, però que per raons determinades, bàsicament de raons alienes a la voluntat de la persona, es poden gaudir amb altres espais temporals. Doncs aquí el Reial Decret, l'EBEP nou, preveu en el seu article 52 una sèrie de previsions que es poden realitzar les vacances fora del any en el qual es van acreditar. I també incorpora, a partir de l'1 de gener, totes dues de 2016, un premi retribuït a partir de la setmana 37 de l'embaràs. També diu que el permís de paternitat serà, ho preveu, està a l'EBEP, al 49C, el text refós ho incorpora, i diu que entrarà en vigor, quan entri en vigor, l'article 2 de la llei 9-2009, que després veurem com va. Molt bé. Per tant, es mantenen, a banda d'això, totes les previsions que tenia l'EBEP d'inici de vigència diferit. Hi havia uns capítols concrets i uns títols concrets que estaven vinculats al desenvolupament de l'EBEP per la llei de funció pública de les comunitats autònomes. Doncs això queda vigent. Continua, no canvia això, queda absolutament igual. Continua tenint-hi 100 articles. Hi ha una molt bona comparativa realitzada pel gabinet del tècnic de la sala quarta del Tribunal Suprem, quin link us he deixat aquí, que és un totxo que té unes 200 fulles, però que es llegeix molt ràpid perquè quasi tot és igual. I per últim, la síntesi que agafo prestada del senyor José Ramón Chávez és que aquest text refós de l'EBEP refunde, però no refunda. Refunde, però no refunda. Refon, però no refunda. Fa una refundició, fa una integració, però no satisfà cap excés per innovació. Per tant, s'ha ajustat bastant. És un text tècnicament bastant correcte. Molt bé. Abans de llei de pressupostos, dos cosetes més. Què ha passat amb l'Arsal durant l'any 2015? Doncs n'han passat tres coses. L'última, la primera, la que us he dit abans, flexibilitza la possibilitat de contractació dels consorcis que poden contractar personal, etc. Però, a més, el secretari d'Estat per a les administracions públiques del Ministeri ha enviat o està enviant una carta a tots els alcaldes, que la teniu aquí reproduïda en el link, que alhora fa referència a una nota informativa, la enèsima nota informativa al voltant d'això del propi Ministeri, en el qual textualment diu que tot allò que a l'entrada en vigor de l'Arsal feien els ajuntaments en matèria de salut, en matèria de serveis socials, i en matèria d'educació, quina assumpció i traspàs a les comunitats autònomes es regulava amb unes determinades disposicions transitòries de l'Arsal,
que todo eso será cuando haya una nueva ley de financiamiento, un nuevo sistema, a través de una ley, de financiamiento autonómico y financiamiento local. Por tanto, todo el sinvivir que hem tingut a l'any 2014 y una miqueta al 2015 en relación a qué pasaría en todos los servicios sociales de proximidad, en todo el suport de benestar social que prestaban los ayuntamientos, qué pasaría amb las personas que trabajaban, etcétera, etcétera. Es que els que tingueu, donde diríamos, alguna escuela o alguna competencia educativa de gestión, la salud pública, etcétera, pues escolteu, en aquest cas per bé, yo me he quejat 3 años, que las normas no se interpretan a través de cops de teléfono ni por cosas que surten en una web, signadas por ningú, pero en aquest cas, pues agafem-lo com a bo y las entidades locales saben que tendrán un espai de estabilidad, nou sistema de finançament autonòmic y local, llarg, un espai de estabilidad llarg, llarg. Y un amparament normatiu doncs, que fins ara no teníem, almenys a Catalunya. Molt bé, què més fa? Bueno, durant aquest any no tenim els resultats de 2015, però sí el de 2014, que podem afegir als que teníem l'any passat de 2013, les finances locals han millorat, continuen millorant les finances locals, el deute viu continua baixant, els resultats primaris, es a dir, sense resultats financers, continuen millorant. Continua el procés de millora de les finances, de l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera de les entitats locals. Faig aquí dos apunts de lo que vindrà ara, que és la llei de pressupostos. Modifica a partir del 1 de gener la llei de bases de règim local. I ho he inserit aquí sistemàticament en parlar de l'ARSAL. Només algun ajuntament podrà tenir més eventuals. Diu concretament la norma que a partir de 1 de gener del 2016 es modifica l'article, no us ho perdeu, 104 bis u g bingo. Només parlar del nom d'aquest article, on pense que el text refós hauria de ser d'aquesta llei i no pas de l'EBERT. Això què significa? Això significa una anomalia normativa, una al·luvió, una acumulació, una asistemàtica de la norma. Bé, què permet? Permet que tinguin més eventuals, més funcionaris eventuals, entre 6 i 18, però només els municipis de més de 500.000 habitants que a més siguin el municipi de major població d'una àrea metropolitana. La norma posa àrea metropolitana amb majúscula. La A i la M són majúscules. Això al meu poble és nom propi. Per tant, significa que ha de tenir un contingut legal. No ho diu en minúscula, no és un gènere. Àrees metropolitanes en minúscula n'hi ha 12 a Espanya, allò grans, de més de 500.000 habitants, tenim 12. Àrees metropolitanes en majúscula tenim 3. 2 estan a València i és per serveis específics, no és un fa residus i no sé què més i l'altre fa infraestructures. I l'última és l'àrea metropolitana de Barcelona, on hi ha un ajuntament que té més de 500.000 habitants i que tal com està redactada la llei podrà tenir 12 eventuals més a partir de l'1 de gener de 2016, sembla. Dic jo que serà això, això em recorda fa 2 anys quan parlaven qui serà el consorci al qual no se li aplica cap restricció, que durant 5 anys no ha rebut cap subvenció, que té entitats privades sense ànim de lucre en la composició del seu òrgan de govern, etcètera, etcètera. Encara no ho he esbrinat qui era aquell consorci, però això està nominalitzat. En el cas d'eventuals, vaja, a l'Ajuntament de Barcelona li toca segur, i crec que a ningú més. I per últim,
també entre cometes una bona notícia, i si més no és dolenta, recordeu que la llei de bases de règim local, a través de la seva modificació de l'Arsal, preveia la possibilitat addicional que per llei de pressupostos es poguessin establir uns màxims retributius per lloc de treball a categoria professional. Bueno, a la llei del 2014 no es va fer ús d'això, a la llei del 2015 tampoc. Perdó, del 2015 per 2016 tampoc. Molt bé. Miscel·lània. La miscel·lània acabarà amb preguntes, són anècdotes, eh? Però és una mica per fer-ne també una miqueta de reflexió, tots plegats, que no parli jo només. Escolteu, el 31 de desembre, els que sou joves, s'acaba la cotització addicional de la Mompal. Això no està a cap llei, però és rellevant, eh? Bueno, pels joves, això, en el moment en què es va integrar la Mompal en el règim general de la Seguretat Social, es va pagar un peatge. El peatge quin va ser? Pues una miqueta l'equivalent al major absentisme dels funcionaris en relació al que tenia la Seguretat Social. Més o menys ho van comptar d'aquesta manera. I al final van arribar a que es pagaria un 8,20% de cotització addicional per cada persona, per cada funcionari que estigués afiliat a la Mompal. I això ha continuat fins avui i es va pactar per 20 anys. Bueno, aquests 20 anys acaben el 31 de desembre de l'any 2015. Per tant, a partir del 1 de gener del 2016, pues, els funcionaris que llavors tenien menys de 43 anys, a l'any 93, perquè la resta ja s'han jubilat, pues, per a aquestes persones deixarem de cotitzar aquest 8,20% addicional a la Seguretat Social. Molt bé. Això generarà uns diners, perquè estan pressupostats, no? O igual ja el pressupost ja no han anat. Les dues especulacions que em permeto en forma de pregunta és, com que no és una cotització regular, sinó que és una cotització extraordinària i addicional, fora possible pensar que aquests diners podien tenir alguna destinació per fer front a alguna de les obligacions de capítol 1 que a lo millor durant el 2017 ens cauen? Us apunto dos, però la reflexió és perquè la feu vosaltres. N'hi haurà més de necessitats. Una és eventuals aportacions a plans de pensions, si la nostra entitat està sanejada i no hi ha uns increments de capítol 1, perquè aquest baixarà. I dos, molt em temo que financerament el tema de la jubilació anticipada a la policia local ens afectarà aviat. Almenys no n'hi ha normes, però n'hi ha papers que corren, n'hi ha reunions amb polítics que tenen capacitat de decidir, i és possible que durant el 2016 o fins i tot abans d'acabar el 2015 ens trobem amb algun tipus de previsió que farà que n'hi hagi una regulació de jubilació anticipada pel personal de la policia local i segurament també per xanxes i Mossos, si no la tenen ja, la xanxa, però que en tot cas això ens costarà calés. Perquè tot això no és perquè sí, això val diners. Llavors, bueno, penseu que aquest pot ser un possible destí, diríem, per no gastar-ho en unes altres coses, i a lo millor amb això, si no ens financien aquest sobrecost que tindrà aquesta cotització de policia local, doncs una cosa pot anar per l'altra. Primera digressió i primera reflexió. Segona, s'ha aprovat la nova llei de procediment administratiu. Abans us parlava de que la llei 3092, en la seva part de règim jurídic, serà substituïda en octubre de 2016 per la llei 40-2015 i també per la part que fa procediment administratiu per la llei 39-2015, que també serà vigent a partir d'octubre del 2016. Hem estat parlant de vacances. Hem estat parlant de que hi ha un 48 de l'EPEP que és obligatori, bàsic, imperatiu, i que em parla de dies hàbils. No parla de dies no laborables. No parla de dies X. Parla de dies hàbils. Fins ara tothom sabia el que era un dia hàbil. Bueno, aquesta llei, a partir de l'octubre, diu que els dissabtes no són hàbils. Diu que els dissabtes no són hàbils.
Home, d'aquí a l'octubre alguna norma, algo haurà de sortir que digui que els dies hàbils que preveu el 48 de la BEP no inclouen els dissabtes, perquè si no acabarem tenint 4 dies menys de vacances. D'acord? Bueno, segona discreció i final. Anem amb la llei de pressupostos. Tercera etapa. De la llei de pressupostos en parlarem, aquesta us la sabeu millor, del seu àmbit d'aplicació, no canvia massa en relació a l'any passat. Parlem de que tindrem, preveu el primer increment retributiu de la dècada pels empleats públics, de que es mantenen les dues pagues extres per l'any 2016 i la possibilitat de recuperar el 50% que queda de l'any 2012, quina és la regulació de les aportacions a plans de jubilació, que ja us avanço que és la mateixa. En relació a l'oferta pública, està sistematitzat d'una altra manera, que és aquesta que us dic aquí, però són los mismos perros con distintos collares. Al final, quan acabes comptant, tot és el mateix, encara que en comptes del 50, doncs passem a una possibilitat de reposició del 100%, amb una ampliació significativa per les entitats locals perquè fa el personal en el qual es pot realitzar. I continua la previsió de contractació temporal i es tornarà a posposar la data d'inici del permís de paternitat passant de 13 dies a un mes. Molt bé. En l'àmbit d'aplicació, fil per randa, el mateix que l'any passat. És a dir, pel que fa a les entitats locals, les corporacions i els organismes i qualsevol entitat instrumental, sigui societat, sigui entitat pública empresarial, sigui consorci, perdó, sigui societat pública empresarial en les quals siguem majoritaris, o sigui fundació o sigui consorci. Això no té canvis. La redacció del límit del capítol 1 torna a la redacció que tenia a la llei de pressupostos del 2009. És el mateix, només que canvia el 2 o el 3 o el 4, el 3 em sembla que era, que va haver-ne el 2009, per l'1%. És a dir, la massa salarial del personal laboral, el capítol 1 destinat al personal funcionari, com a màxim pujarà un 1%. Hi haurà les dues pagues, hi haurà uns imports, els he mirat, és els mateixos de l'any passat multiplicats per l'1% al cèntim, i pel que fa a la paga de 2012 és una mica també la previsió que us he explicat en relació a la segona quarta part del Reial Decret 10-2015, però hi ha alguna, té menys potència imperativa. Aquí hi ha un límit orgànic, per tant, queden fora les administracions públiques que la seva situació econòmica o financera no ho permeti. És a dir, és més potestativa aquesta possibilitat que no pas l'altra. A més, qui no pugui, necessitarà una altra norma per poder fer-lo. No és com la segona, com el que hem parlat el 2015, que diu, escolti, i si no pot, ho podrà fer en el primer exercici pressupostari que pugui. En relació amb aquest segon 50%, no hi ha una habilitació, és l'eje per això. Per tant, si no es paga, doncs haurem de tenir una altra habilitació que no es deve directament de la intitulació que fa la llei. Hi ha un límit quantitatiu, que en aquest cas és més o menys el 50% de la quantitat no recuperada, també es minoraran les quantitats abonades per sentències judicials o altres actuacions, que alguna n'hi ha, hi ha gent que ha cobrat, però són poques. És un caràcter més voluntari, clarament voluntari, perquè diu que cada administració podrà, en el seu àmbit, aprovar. Per tant, és absolutament potestatiu i vinculat a la situació econòmica i a la voluntat de l'entitat, i si efectivament s'abona, doncs quedarà sense efecte
l'article 2.4 del Real Decret Llei que deia que això es recupera, els empleats públics ho recuperarien en forma d'aportacions al pla de pensions. Per tant, en el moment en què es va abonar la paga d'una forma efectiva, numerària, doncs es va perdent, diríem, l'expectativa que es podia tenir que això s'aportés en forma d'aportacions a plans de pensions, que l'any 2016 té la mateixa regulació que l'any 2015. No ha variat. No es podran realitzar aportacions, llevat que tinguis subscrit el pla amb anterioritat al 31 de desembre de 2011 i això no incrementi la massa salarial si vols fer alguna aportació. Aquí us torno a recordar que hi ha un dictamen demanat pel Sakidatsa, que és una mutualitat del país pública del País Basc, al despatx de Sagardui, en el qual doncs, n'hi ha arguments per dir que aquestes aportacions poden no considerar-se massa salarial, però és un argument de part. I com que no és públic, no us ho publica. Però si algú ho vol, ja com altres anys, ho poso a la vostra disposició per si algun, aquest any ho necessiteu. Pel que fa a l'oferta pública, si bé l'any passat hi havia el principi general de congelació i hi havia unes excepcions, doncs aquest any li diuen que el principi general és limitacions i requisits. Ja no parlen de congelació, però l'efecte és el mateix. Continua havent-hi uns límits i requisits que veurem ara, que són, diríem, de dues naturaleses. Hi ha uns que estan més limitats, altres que estan menys limitats, i queden fora societats del sector públic, entitats públiques empresarials, fundacions públiques i consorcis públics que venen regulats d'una forma específica i no els són d'aplicació aquestes normes generals que diem de l'article 20 de la llei. Evidentment, en la taxa d'aquesta limitació incorpora, igual que altres anys, eventuals ofertes que es facin fent ús encara de la disposició addicional quarta de l'EBEC, que preveia que les places ocupades per interins abans de l'1 de gener de 2005 podien ser objecte d'un procés de consolidació d'ocupació, que no l'ha fet tothom, però si algú se li acudeix fer-lo, doncs sap que formarà part del còmput de l'oferta pública. Criteri general, com a limitacions i requisits, doncs miri, hi ha 16 grups professionals, uns identificats com a administracions, altres identificats com a places i altres identificats com no se sap què, però són 16 ítems, que els 14 primers són iguals que l'any passat, però n'hi ha dos de nous que ens afecten i considero que positivament. D'aquests 16, tots aquests que veieu aquí, hi ha un munt que no afecta a l'administració local, simplement els enumero. Quins ens afecten? Taxa de reposició 100%, que seria el principi general. Ens afecta el que ja ens afectava l'any passat. Quan parla de que les administracions públiques, diu administracions públiques, l'administració local ho és. Respecte de què? Control i lluita contra el frau fiscal. Inspecció, si en tenim. Inspecció de tributs locals, si en tenim. Laboral, no toca. De subvencions públiques, potser tenim gent que està fiscalitzant subvencions. Seguretat social, no ens toca. I del control de l'assignació eficient de recursos públics, tota la intervenció, tota la tresoreria, tots els departaments econòmics financers de totes les unitats de l'Ajuntament o entitat local. De l'assessorament jurídic i de la gestió de los recursos públics. Tothom que gestione. Això és bastant urbi et torna. Això ja estava l'any passat. Però a més aquest any s'hi afegeixen places de personal que presta assistència directa a los usuarios de servicios sociales. És a dir, totes les persones, tots els professionals que tinguem a l'Ajuntament o al Consell Comarcal en atenció directa a usuaris poden estar amb una taxa de reposició del 100% i no del 50%, com veurem després. L'únic requisit és respetando las disponibilidades presupuestarias del capítulo 1 de los correspondientes presupuestos de gastos.
Per altra banda, si no estigués, també seria aplicable. Això són ganes de posar algo. Evidentment que no pots convocar una oferta pública si no n'hi ha dotades les places corresponents. No cal una llei de pressupostos per dir això. Tenim lleis des dels anys 50 que diuen això. Per tant, 100% atenció directa a usuaris de servicis socials. Serveis socials, concepte jurídic indeterminat, en minúscula. Més personal que realitza la gestió de les prestacions i polítiques actives en matèria d'empleo. Els ajuntaments de prestacions serà que no, però polítiques actives d'ocupació, tots els nostres serveis locals d'ocupació, tota la gent que està allà, està fent això, està gestionant polítiques actives en matèria d'ocupació. Per tant, s'obre, a banda de tema jurídic, tema de gestió de serveis públics, de recursos públics, aquestes dues finestres que aquest any, si tenim disponibilitat pressupostària, podem fer el 100% de taxa de reposició a l'oferta pública 2016. Si hi ha un seguit. Després, ja estava l'any passat, policia local i extinció d'incendis i salvaments. També el 100%, igual que aquest ja estava l'any passat, però curiosament, amb aquest se'ns continua exigint un acord del ple. És a dir, per el que us acabo de dir fins ara, l'únic és tenir disponibilitat fins al 100%. Si ho volem fer amb policia local o en algun àmbit de bombers, per entendre'ns, continuen vigents els requisits de l'any passat, que s'ha d'adoptar un acord que es digui que la convocatòria del 100% de la taxa de reposició de la policia local o dels bombers no posa en risc el compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària de l'entitat. A més, li hem de dir al senyor Ministeri o la senyora Ministeri d'Hisenda que ens ho acrediti prèviament a la convocatòria de les places. Això ja fa dos anys que si algú esteu convocant o fent ús d'aquesta possibilitat, és igual, això no ha canviat. És a dir, per policia local i bombers hem de fer acords i coses i documents per gestió de recursos públics, inspecció de tributs, places d'atenció directa a serveis socials i places de gestió de polítiques actives d'ocupació, no cal cap acord. I també és taxa 100%. I per la resta, n'hi ha algun requisit més que són els mateixos de l'any passat i que, bueno, que més s'estalvio, però us ho anuncio només. L'any passat la llei de pressupostos va modificar per un any l'EBEP i aquest any la llei de pressupostos pel 2016 modifica per un any el text reforç de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic aprovat fa 4 dies, que és que les ofertes públiques en general s'han d'aprovar en el primer trimestre de l'any, s'han de produir les convocatòries abans de finalitzar l'exercici pressupostari i s'han de fer realitzar les convocatòries acabant amb el nomenament abans de 3 anys de l'inici de l'exercici pressupostari. Aquesta és la regla general de l'EBEP. Què passa amb aquesta regla? Pues que si algú no la compleix no passa res. Llavors, què fa la llei de pressupostos? Diu, miri, pues en comptes de ser 3 mesos, 1 any i 3 anys, pues miri, serà per publicar 1 any i per convocar i realitzar 3 anys. És a dir, estira els terminis, facilita terminis, no fa una altra cosa. També diu, igual que l'any passat, que ho va fer per primera vegada, que podem acumular, a efectes de còmput de la taxa de reposició, podem acumular categories, sectors, etcètera, etcètera. Per exemple, quan parles d'atenció directa a serveis socials, podem agrupar tots els serveis socials. D'acord? Si no n'he vero ben trobat que tenim els serveis socials molt vinculats a les polítiques actives d'ocupació,
Porque ya porque diríem, hi ha els mateixos clients a vegades, pues a lo mejor podem justificar també una agregació sencera, que això que ens permet després doncs poder assignar més places d'oferta pública en un sector o un altre. Tot el que sigui agregar ens convé com a gestors, perquè després tindrem el com més gran per poder decidir. Sí? No. Molt bé. La resta de sectors, tot el que no han dit fins ara, el 50%, és computar-ho i màxim el 50%. No hi ha cap requisit. Doncs, diríem, igual que abans del 2011. Només tenir la consignació pressupostària. Molt bé. Continua, repeteix allò que l'any passat estava bé, que és, escolti, com es calcula la taxa de reposició d'efectius. Està molt bé que la posi, a més va ser bastant àmplia, per tant, és bo que els que no la conegueu us la mireu, però bàsicament és tothom que m'ha marxat durant l'any i que no té reserva de lloc de treball, hi ha un seguit de supòsits, se muere, se va, se retira, se jubila, se va a otra administración, me cojo una excedencia, etcétera, etcétera, etcétera. Diferència entre això i la gent de no ingrés. En la gent de no ingrés no he de comptar els de l'oferta pública i si he de comptar no he de comptar el de l'oferta pública perquè ja ho he comptat el dia que la vaig convocar i tampoc qui me reingressi de forma sinalagmàtica amb el que he dit abans sense d'una situació que no tingués reserva de lloc de treball. És a dir, tots els que se me marxen, tots els que me han d'entrar, salvo estos, diferència, esto es lo que puedo convocar. ¿Vale? No compta la promoció interna. No compta la promoció interna. D'acord? Si tenim disponibilitat pressupostària, podem fer una promoció interna de la magnitud que estimem convenient d'acord amb les prioritats de la nostra organització. La promoció interna no compta per la taxa de reposició. D'acord? Només les places que incorporem en l'oferta pública d'ocupació de torn lliure o de discapacitació, però no de promoció interna. D'acord? I què passa amb les societats mercantils, entitats públiques, empresarials, fundacions i consorcis del sector públic? Ens remet amb unes disposicions addicionals, no regeixen aquestes normes. Llavors, aquesta gent quines normes té? Una, s'incorporen, s'hi contracten persones que tenien una relació de caràcter fixe, sigui com a funcionaris, sigui com a laborals, amb una entitat del sector en el qual està el meu consorci, la meva societat, etcètera, etcètera, no té límit. És a dir, si m'emporto 50 persones de l'Ajuntament i les contracto, me'n deixen, no tinc cap problema, tinc un problema econòmic, però no hi ha problema de límits de reposició. Sempre que aquestes persones vinguin d'una relació preexistent de caràcter fix o indefinida. I per contractar tindré les mateixes limitacions que tenen els ajuntaments i que té tothom. Aquí les repeteixen, però són les mateixes. Molt bé. On està l'especificitat? L'especificitat està quan hauré de contractar, seleccionar persones que no tinguin aquesta relació fixa o indefinida preexistent amb aquella entitat. I aquí diferencia. Societats mercantils i entitats públiques tenen unes regles, fundacions i consorcis en tenen unes altres. I aquestes són noves d'aquest any. Societats mercantils i entitats públiques empresarials. Límit general, 60% de la taxa de reposició. 60% de la taxa de reposició. Només ho poden fer amb aquest límit si durant 3 anys han tingut beneficis. És a dir, si no han tingut beneficis durant 3 anys, no poden. D'acord? I si estàs en un procés
de consolidació d'ocupació temporal, en la qual cosa al final tens més persones fixes que a l'inici de l'any, hi ha un procés de consolidació, permeten un 15% més, adicional amb aquests 60. I a més, t'ho permeten fer només en dos anys, en dos anys de beneficis. O si són serveis públics essencials, si és algun servei públic que està, vaja, tots els que són competències del 25 de la llei de bases de règim local i algun altre si l'Ajuntament ha pres un acord en aquest sentit. Mentre que per fundacions i consorcis el límit en comptes dels 60 és el 50, no tinc ni idea per què, i podrà anar-hi al 100% si aquests consorcis, aquestes fundacions, o bé són del sector sanitari, per tant, tots els consorcis que es dediquin a la sanitat automàticament tenen una taxa del 100 i no pas del 60, i totes les fundacions, que també hi ha moltes fundacions que es dediquen a la sanitat, i sigui fundació o sigui consorci, si estan catalogats com agents d'execució del sistema espanyol de ciència, tecnologia i innovació, igual que l'any passat, també podran anar-hi al 100%. Què està exclòs de totes aquestes limitacions i requisits que hem dit? Pues, los órganos constitucionales del Estado, allò que està a la Constitució, pues, el Tribunal de Cuentas, el no sé què, no sé què, no tenen aquestes limitacions, en tenen d'altres, i les places de militars de tropa de marineria, que es veu que ja fa molts anys que n'hi ha com un pla per arribar a ser no sé quants, i que també queden exclosos, que porten el seu propi ritme. Però, recordeu, en el còmput mai es compta les places que se'ns incorporen perquè són d'una oferta pública que executem d'anys anteriors. Això no resta, No resta. Molt bé. Les provisions de contractes temporals són les mateixes que l'any passat. Principi general, no es pot fer, excepcions, si són serveis públics, essencials o prioritaris, en els sectors, categories que prèviament s'hagin definit. L'any passat us deia que hi havia uns models a disposició, si els necessiteu, continuen sent els mateixos. Permís de paternitat. Ja l'any vinent, si continua això, li hauré de fer així, perquè ja no m'hi caben. Això ho vaig començar, l'ampliació del permís de paternitat de 13 dies a un mes, estava previst en una llei 2009 per gener del 2011, i aquí teniu totes les normes que any rere any, i no sempre han estat la llei de pressupostos, ho han anat ajornant, i allò del 2011, doncs, s'hauria de posar en marxa l'1 de gener de 2016, n'hi ha també una disposició, com us he dit, que també ho ajorna fins a l'1 de gener de 2017. Jurisprudència, us l'explico molt per sobre. Com anem? Bé? 5 minutets. Vale. A veure, quan rebeu això, aquí què teniu? Teniu el títol i una explicació sintètica que us faré ara. Teniu la referència de la sentència judicial concreta, teniu el link a la sentència concreta, on hi ha el document de la sentència, i després teniu quina és la normativa aplicable. Per tant, teniu la temàtica, la referència, la sentència i sobre quines normes juga aquest problema. Us faré 5 cèntims de 3, potser de les dues finals una miqueta més, perquè tenen més a veure, i potser de l'última encara més. Dos són del Tribunal d'Europa de Justícia i una és del Suprem de la Sala del Contenciós. Són de maig, juliol i juliol, correcte. La primera és en raó de que una persona que porta 31 anys com a eventual, com a funcionari eventual, demana a la seva organització que li pagui els triennis. I clar, la seva organització va a la norma i li diu, home, si vostè fos funcionari de carrera prèviament a ser funcionari eventual, ho podria fer.
si fos fins i tot un funcionari interí, algo podria fer. I a més, vull dir, si fos possible, li pagaria 4 anys, només, li pagaria endarreriments de 4 anys. Aquesta persona, pues, se'n va al Suprem i el Suprem planteja una qüestió al Tribunal Superior de Justícia de les Comunitats Europees. Clar, aquí n'hi ha una directiva, que és aquesta que teniu aquí, la 1999, que té un acord marc anexat sobre treball de duració determinada. Això, que normalment pensem que això afecta només, diríem, al món privat, als laborals, escolti'm, en tots els àmbits subjectius d'aplicació d'aquesta tipologia de directives, els funcionaris hi són. Perquè parlen de relacions d'empleo, no en parla de quina concreta. Llavors, en aquest cas, el tribunal que li diu al Suprem? Diu, miri, d'això que vostè em pregunta, li diré, n'hi ha molts elements que, en el cas que vostè explica del que és un funcionari eventual, recordem, diferències, s'ha de justificar el principi de discriminació. El principi no es pot discriminar. I si hi ha alguna condició que és diferent, doncs s'ha d'explicar per què. I si la raó és adequada, doncs no passa res. Però si no és adequada, doncs s'insta al tribunal perquè sentencia en un altre sentit invocant i aplicant la normativa europea. Llavors, li diu que sí, que n'hi ha moltes diferències, que l'EBET, que no sé què, etc. Però li diu, miri, què diu al final el tribunal? Diu, miri, tot això que vostè m'explica està molt bé. Però, escolti'm, estem parlant d'una persona que fa 31 anys que està d'eventual i fa de secretària, de col·laboradora administrativa. 15 anys d'un i 15 anys d'un altre. Si camina com un pato, si fa cuacuà com un pato i nada com un pato, és un pato. Per tant, vostè faci el que vulgui, però li paga els triennis. D'acord? Quina és la reflexió que trobareu amb la sentència? Trobareu una molt bona exposició sistemàtica de com abordar qualsevol altre supòsit que pugui haver-ne d'un eventual. Una mica la síntesi és, si està fent activitats que en termes de comparació són igual que altres persones i que aquestes altres persones estan percebent una condició de treball, com pot ser el trienni i la retribució, escolti'm, per raó que sigui temporal, vostè no pot deixar de pagar-li. D'acord? Ara, crec que en tot el que estem parlant de l'altre àmbit d'eventuals, que és el que diu, en el nostre cas, la llei 785, funcions de confiança, assessorament, tot el que és assessorament, estan vinculats, diríem, per el mandat de la persona que els nomena i normalment no haurien de realitzar funcions reservades a funcionaris. Per tant, aquesta equidistància crec que no es donarà. Us l'he posat per què? Perquè és bo, és molt didàctica. D'acord? Progenitors, no afecta Espanya, no afecta Espanya, però hi ha dues directives europees que al final el que acaben dient és, escolti'm, això és un dret individual de cadascú dels progenitors. El dret al permís parental. Per tant, a mi no m'expliqui vostè si el marit d'aquesta senyora treballa o no treballa, o la senyora d'aquest marit treballa o no treballa. El dret és del progenitor i no pot estar vinculat a que l'altra persona en sàpiga o no en sàpiga, treballi o no treballi. Al final és això. Això també hi ha també sentències a Espanya també que estan dient això cada dia. Aquesta era de Grècia. I per últim teníeu una sentència d'aplicació de taxa de reposició d'efectius. Només he trobat una. Aquesta és d'una universitat. I el debat és el següent. Es convoquen unes proves amb oferta pública. X places. Ningú diu res. Es fan les proves. S'acaben les proves i una miqueta diríem aprova el que ha d'aprovar.
Llavors, un dels que no va aprovar, pues es va quejar, i això va anar al Suprem, i és la sentència que teniu. I diu, escolti'm, aquesta oferta pública és il·legal perquè no es va tenir en compte l'aplicació de la taxa de reposició d'efectius. Home, escolti'm, també a la universitat en saben de comptar, a part de literatura. Expliqui-m'ho. I va i l'explica. I diu, sí, miri, a veure, aquí no hi ha promoció interna. I al final, o sigui, són persones que tenien contractes temporals o coses rares, que al final es van convocar les places, van entrar aquestes persones i al final les places temporals es van amortitzar. Per tant, tenia l'apariència i era real que al final del procés no havia costat un duro més a la universitat allò. D'acord? Però el tribunal s'ho carrega perquè diu vostè no té capacitat de convocar si m'està ultrapassant la taxa de reposició dels efectius que la llei de pressupost, en aquest cas em sembla que era el Real Decret 20-2012, li diu que ha de ser no sé quina. Per tant, vostè no pot comptar que al final del procés, diríem, és com si fos la promoció interna. Però clar, podien haver guanyat 50 persones de 50 llocs diferents que no fossin aquelles i vostè no hauria amortitzat. La reflexió és, tota l'aplicació de la taxa de reposició d'efectius s'ha de fer d'antuvi, no al final. D'acord? Dius, home, això no pot passar. Doncs mira, si no pot passar, ens hem gastat un munt de diners amb molta gent del Suprem treballant això i jo aquí explicant-vos-ho i vosaltres perdent el temps. Moltes gràcies, senyors.